Un altre any més arriben les Masterclass per àmbits. Si has escoltat bé classes en directe a través de l'aplicació Zoom, on repassarem els àmbits A, B i C del temari de Mossos d'Esquadra de 2023. Pren nota! S'inicien el proper diumenge 3 de desembre amb la Masterclass de l'àmbit A, amb una durada de 4 hores en directe des de les 5 de la tarda fins les 9 de la nit. Repassarem els conceptes claus de l'àmbit A. El dilluns 4 de desembre li toca el torn a l'àmbit B, amb una Masterclass única per a que vagis totalment preparat el dia de la prova oficial. Aquesta sessió es realitzarà de 8 del matí fins les 12 del migdia. I per acabar, i no menys important, la Masterclass de l'àmbit C, que es realitzarà el dia 5 de desembre de 8 a 12 del migdia també. En cas de no poder assistir a les sessions, no et preocupis perquè quedaran totalment gravades al nostre campus virtual fins al dia de l'examen oficial. Cal dir que aquestes Masterclass estan totalment actualitzades i renovades en base a l'actual convocatòria de Mossos d'Esquadra, així que no perdis l'oportunitat de poder repassar els conceptes claus. Com sempre, tens tota la info a iopos.es.